És l'entrada a la fàbrica dels carburos del nucli de Boades a Castellgalí. Mica en mica va arribant gent i ja són gairebé una cinquantena. Les Jornades Europees de Patrimoni van permetre dissabte conèixer aquesta fàbrica, que des de finals del segle XIX i fins a mitjans del segle XX va ser l'única de l'estat espanyol que feia carbons elèctrics. Ha estat per aquesta singularitat que el Centre d'Estudis del Bages va organitzar una visita pel complex fabril, que va tancar el 1992 i que actualment es troba en una fase de conservació força precària. Aquesta fàbrica està en una situació força precària perquè no té cap protecció legal i és un conjunt d'una gran riquesa. Forma part d'un dels 150 elements més importants del patrimoni industrial de Catalunya. Un dels objectius d'aquesta jornada d'avui és conèixer aquest conjunt, però també una mica seria reivindicar que aquest conjunt es mantingui, es conservi de cara al futur. La visita va permetre descobrir les diferents parts del recinte fabril, com les seves emblemàtiques sis xemeneies, la part visible d'un sistema de bateries de forns subterranis. També es va poder conèixer el laboratori, la torre de l'amo, la turbina amb què es feia funcionar tot, o els molins per triturar el carbó. Entre els carrers de la fàbrica, els visitants van poder trobar sorpreses que s'havien mantingut intactes des que el 1992 l'empresa va deixar de funcionar. Per exemple, aquestes caixes en carbons elèctrics, amb els quals es feia llum. Tota la visita va comptar amb uns guies d'excepció, Josep Herms i Josep Borrell, que van ser els directors de la fàbrica des de la dècada dels 40 i fins al seu tancament. Interessa que va ser una fàbrica pionera en moltes fabricacions, perquè, a més de ser primerament la fàbrica primera de carbons elèctrics que hi va haver i la quinta d'Europa, més tard va ser la primera que va fer piles elèctriques aquí, després va ser la primera que va fer moles elèctriques i refractaris especials garantitzant fórmula química i física amb les prestacions que havien d'això. Això és una cosa que dius també s'ha de tenir en compte. Visites com aquesta són un clar exemple del que volen esdevenir jornades com la que s'ha celebrat aquest cap de setmana. Posar en valor el patrimoni que tenim a la vora i clamar per la seva conservació. És prou una feina que cal fer dia a dia.